Els responsables de les oficines espanyoles de turisme a Europa, operadors, companyies aèries i agències de viatges online també ens van confirmar i sembla que la temporada 2016 serà bona per Menorca. Aquestes bones previsions arriben també dels principals mercats estrangers, que és el britànic, l'alemany i el francès, sobretot, i també d'altres mercats amb menor quota, però també importants, la Xina, com és l'holandès, l'irlandès, el polonès, l'austríac i el txec. Del nacional i l'italià, els ser més tardans a l'hora de planificar les vacances, també s'espera un bon comportament. Ara per ara, tots els mercats estan en números positius respecte a l'any passat, com és el cas del mercat britànic, que registra en aquests moments un 17% més de reserves i un 20% més de capacitat aèria. Del mercat francès, també amb una operativa que supera en un 22% la de l'any passat. I del mercat alemany, que presenta un creixement d'un 10%. Tots aquests ja havien experimentat increments notoris l'any passat, com és el britànic un 8%, l'alemany un 12,4% i el francès un 85%. Aquest tipus de feina es basa en el que són els mercats anglès, alemany i francès. Nosaltres l'enfoc és d'aprofitar i fer campanyes més en el client final, en el públic final. Les campanyes que tenim previstes en l'Oficina Espanyola de Turisme de Londres, de París i Múnich serviran per poder arribar i en el client final i fer una penetració de marca, que és el que ens interessa. S'ha constatat que la campanya que es va fer en l'OIT de Londres va tenir el seu resultat i es demostra que cada vegada que es fa alguna cosa de Menorca, doncs té el seu. La consellera, hi ha una planificació d'augment de xifres en arribades en companyies aèries i clar, i l'enfoc de fer les campanyes en el client final és estimular la demanda perquè es cobreixin aquest increment de xifres. No? A destacar també, a part de les accions que es podien fer amb aquestes OETs, les Oficines Espanyoles de Turisme, també se planificarien viatges de premsa en mercats un poc més petits, com poden ser l'OET de Varsovia i Viena i l'OET de Dublín, o workshops i roadshows que tenim planificats en diferents col·laboradors. No? Com pot ser el cas de FTI, no? Que és l'operador que ens ha planificat i que ens proposarà un workshop per 2016. Després, com una acció també interessant, tenim la possibilitat de que enguany vinguin a filmar el canal de televisió Arte. Arte és un canal temàtic de cultura i estan planificant fer un programa de gastronomia que s'emetrà en el canal, bueno, en el mercat alemany i el mercat francès. Això és una oportunitat per donar a conèixer Menorca des del nostre punt de vista, des del punt de vista cultural i gastronòmic, i que també ens posiciona com un destí pues, que es pugui arribar fora de temporada. En aquest cas també el que nosaltres acostem és a fer bastantes accions el que són en xarxes socials i el que és màrqueting online, que ens possibilita pues, poder arribar a moltíssima més gent i amb el concepte que nosaltres volem transmetre. Des del Consell i des de la Fundació no ens centrem només en captar més turistes, sinó que aquests turistes vulguin venir en primavera i tardor i així rompre d'aquesta manera l'estacionalitat. No? La bona notícia és que les dades facilitades pels diferents agents turístics apunten a un sensible allargament d'aquesta temporada turística, amb un major nombre de vols a l'abril i al maig i també al setembre-octubre. Aquesta tendència es va començar a percebre la temporada passada i ara s'acaba de confirmar en el 2016. Les pujades que ens han informat des de l'Oficina Espanyola de Turisme de Londres o de París és que hi ha un increment en reserves i en el que són centres d'avió. No? El que se li va demanar era abans si aquest increment era en temporada alta, però ens van comunicar que no, que era lineal, i que s'allargaria, suposava més allargaria aquesta temporada. Sí que es veia que el mercat francès preveu un increment bastant elevat i sabem ja que el mercat francès comença antes que els altres mercats, és una bona notícia i normalment són començada per damunt dia 16 d'abril. Hi ha el captur, perdó, que està pensant començar abans, però bueno, suposo que la data serà d'un dia 16 d'abril que es començarà, dia 16, dia 20 d'abril.
sistema de Fitur s'ha volgut enfocar a s'allargar la temporada i per això s'ha enfocat en un Fitur potenciant el turisme actiu, cultural i gastronòmic. Ha tingut bastant d'acollida, sí que és que el visitant d'estat de Fitur s'ha interessat moltíssim per el que és el tema patrimònic, no? I ha tingut la seva repercussió. De fet, el vídeo que es va presentar a Fitur ahir, tot aquest any torna a 40, més de 43.000 visites i devia haver un abast de 175.000 persones. Per tant, és un any que en 5 dies un vídeo pues, tingui aquesta repercussió i que és un vídeo que bueno, podria arribar a tanta gent i amb els conceptes que realment no s'ho poden obrir temporal. Habilitats de política turística que ens marquem des del Consell és la millor distribució de la despesa turística. I per aconseguir-ho, a més d'apuntar una oferta complementària de qualitat, és important, com deia en David també, captar el client final. No que no viatja en fórmules tancades, sent una de les principals vies l'aposta de les connexions amb companyies aèries i low cost. Bé, tot plegat dona cosa en aquesta estratègia que tenim encaminada a captar, satisfer i fidelitzar els visitants. I és que, sens dubte, el compliment de les expectatives és l'eina de la promoció turística més eficaç i alhora més eficient de totes.